Què tal, amics? Benvinguts a Aves de Festa. Benvinguts a l'últim programa de la temporada 2010. Avui estem d'enhorabona, ja que els més xicotets estan disfrutant al màxim, passant tot allò més bé en l'Expo Jove 2010, disfrutant al màxim d'una fira de València on se transforma per a que disfruten els més menuts. Des del passat 26 de desembre, els més menuts de la casa tenen un espai per a la diversió a Fira València. Com tots els anys, per a Nadal hi arriba Expo Jove. Una gran oferta lúdica on els xiquets i les xiquetes poden convertir-se per un dia en policies, bombers, militars e inclús presentadors de televisió. A l'arribar a Expo Jove el més recomanable és anar amb el mapa a la mà per a no perdre cap detall entre tantes atraccions i activitats. Comencem saludant al patge dels Reis d'Orient per tal d'assegurar-nos que el proper 6 de gener arribaran tots els regals de la carta. Comencem a recórrer Expo Jove i què millor que fer-ho amb els bombers de València. Sí, vamos a pasar unas pruebas, subir por las escaleras y bajar por unas escaleras también y después hacer una prueba de tirar. También tienes un poco de responsabilidad a la hora de un incendio. La policia local també ha preparat tots els seus vehicles per a que els xiquets puguen aprendre com treballen tots els dies als carrers de la nostra ciutat. Sí, así se relacionan con nosotros y nos tienen como amigos, que son lo que somos. Els més esportistes també tenen el seu lloc a Expo Jove. La Fundació Esportiva Municipal els ensenya a gaudir d'esports tan diversos com la petanca o el rugby. ¿Sabías jugar al rugby? Nunca. ¿Y qué te ha parecido? Muy divertido. Es la primera vez que juego a rugby. Bueno, siempre hay una primera vez. Por supuesto, por supuesto. Tenemos un amigo muy experto, él sabe jugar rugby muy bien. Es un crack. Muy bien, muy bien. Es que aquí se ve que no tienen nivel ninguno. A Expo Jove tot pot passar. En este dia que va a un ritme vertiginós podem ser exploradors, cantants, músics professionals o artistes. El més important és passar-ho. Molt bé, ¿Cómo te lo estás pasando? bien, bien. Aquest any és molt especial perquè la Televisió Municipal de València també ha volgut estar present a Expo Jove. Nosaltres hem preparat un autèntic set de televisió on els més xicotets aprenen a gravar en càmera, fer entrevistes o ser reporters. Pues en Expo Jove también los niños son los protagonistas en el taller que la Televisión Municipal de Valencia hemos montado especialmente para ellos. El primer paso consiste en pintar este dibujo donde está el Samaruk y luego ellos participan en un taller de tele donde les hacemos unas preguntas y se podrán ver el próximo miércoles en el programa infantil de la tele municipal. Y como regalo, pues nuestra visera de Televisión Municipal. Si voleu veure les noves estrelles de la televisió municipal, no vos perdeu el programa infantil d'esta casa dirigit i presentat per la nostra companya, Marta Moreno. Demà a les 9 de la nit, Samaruk farà un especial on vosaltres sou els protagonistes. Muy chulo, un poco de nervios, pero bien. Nervios, pero muy chulo. Yo como Sara Carbonero. Pero yo quiero ir por ahí, por todos los sitios. No quedarme sentada. Yo moverme. Reportera de calle. Sí. Ja sabeu, si encara no heu passat per Expo Jove, aprofiteu les vacances de Nadal, ja que teniu diversió assegurada fins al 4 de gener. Afanyeu-vos!